Benvinguts a l'esport més ràpid del món. On només competeixen els millors dels millors. Visca! Per l'amor, Dicker! Dusty, t'has d'enfrontar amb els millors corredors del món. Em fan por les altures. Aquest avió necessita ajuda, ho saben, oi? Sí! Viurem moltes aventures, tu i jo! Riurem, plorarem, ballarem... Però no agafats! Et penses que pots guanyar? Oh, que aixeca el gorro! Et dec la vida. Que plores. Jo no ploro, sóc britànic. Danke per representar els avionets com jo. Però tu ets un cotxe. Té problemes d'identitat. Nano, quin fàstic!